La crisi energètica farà pujar el preu dels musclos del Delta de l'Ebre. Els productors han hagut de fer front a l'augment del cost de l'energia i del transport i això repercutirà al producte final, tot i que asseguren que continuarà sent un dels més assequibles del mercat. Hemos augmentat molt l'energia, el musclo s'ha de depurar tot, aquestes depuradores consumeixen moltíssima electricitat, després també està el transport i tot el relacionat, pues, les barques, les plataformes auxiliars d'agricultura, això ha fet un augment. I després també, en certa manera, hi ha hagut una pressió bastant forta per part dels compradors de cara al musclo del Delta, no? I, bueno, tot això està clar que el preu importarà, però continuarà sent el marisc més econòmic que hi ha al mercat. Esta mateixa setmana ha començat la recol·lecció dels musclos i ho ha fet per l'abadia dels Alfacs i ja de cara als propers mesos ho farà a l'abadia del Fangar. Primer mos ve l'abadia dels Alfacs, que és els mesos de maig i juny i algo d'abril com enguany, i després ja ve el que és l'abadia del Fangar. Productors com Fepro Model recorden la qualitat que tenen els musclos del Delta de l'Ebre. Primer de tot és musclo del Mediterrani, per tant, i més de les baies nostres, no? I el gust és excepcional, té un sabor a mar espectacular i després es caracteritza per bon, definim el musclo nostre, sobretot de la federació, per les peces quilo, que està al voltant de les 50, i per la quantitat de carn que sempre està per sobre del 20%. S'espera que la demanda augmenti aquesta campanya perquè, segons els productors, cada cop se confia més en els musclos del Delta de l'Ebre.